Hola, veus, 14 persones més han mort per coronavirus a la demarcació de Lleida les últimes hores, el que eleva la xifra de defuncions a 36. A més, s'han confirmat 142 nous positius i la xifra d'infectats ja s'eleva a gairebé mig miler de persones. D'altra banda, 20 persones han rebut l'alta a la província de Lleida, un total de 46 des que va començar la crisi sanitària. Destaca també que uns 200 sanitaris estan en aïllament, dels quals una setantena han donat positiu en el test de Covid-19. Pel que fa al conjunt de l'Estat, Espanya ha sumat 769 noves morts per coronavirus, el que eleva la xifra total de defuncions a prop de 5.000. També s'han confirmat prop de 8.000 positius i ja són més de 64.000 infectats. La dada positiva és que prop de 10.000 pacients ja han rebut l'alta hospitalària. Aquest divendres, les forces i cossos de seguretat han homenatjat els professionals sanitaris de Lleida a les portes de l'Hospital Arnau de Vilanova amb un fort aplaudiment. Finalment, l'Hotel Nastasi acollirà a principis de la setmana que ve els primers pacients de coronavirus que ara mateix es troben hospitalitzats i que porten uns dies estables a planta. D'altra banda, pel que fa al govern català, han acordat suspendre totes les obres en curs contractades per la Generalitat i pel sector públic durant la vigència de l'estat d'alarma per tal de garantir la seguretat dels treballadors de la construcció. Queden excloses, però, les obres qualificades d'emergències o les estrictament necessàries per a l'adequat funcionament de l'administració. Per la seva banda, el govern espanyol ha prohibit avui les empreses acomiadar els treballadors aprofitant la crisi sanitària. Ho ha anunciat aquest divendres la ministra de Treball, Yolanda Díaz, després del Consell de Ministres, on s'ha decidit implantar aquesta prohibició perquè ja s'ha facilitat a les empreses el mecanisme excepcional dels expedients de regulació temporals d'ocupació, els ERTOs, per fer ajustos temporals de personal durant la crisi. Tornant a Lleida, l'edició 31 de la Fira de Titelles finalment no es farà de l'1 al 3 de maig a la capital del Segrià. L'organització ha decidit posposar-la i ja treballen en buscar una nova data. I ja sabeu, aquest cap de setmana, quedeu-vos a casa. Els Mossos d'Esquadra desplegaran un total de 200 controls policials en diferents punts de Catalunya. Recordeu que les sancions oscil·len entre els 600 i els 30.000 euros. I ens acomiadem amb algunes imatges de la ciutat de Lleida totalment deserta. Gràcies per la vostra atenció.